són els aficionats a la fotografia que han participat de la segona marató que es fa a la Pobla. Divendres passat, la regidoria de Patrimoni es reunia per donar a conèixer qui són els que han guanyat en el concurs d'enguany. En la temàtica de carrers històrics, el guanyador ha estat Fernando Navarro. Participa del curs de fotografia fa uns mesos i continua esta afició presentant-se a la marató. M'ha ficat nerviós, no sabia ni què fer, no m'imaginava en la vida. De fet, ni siquiera nosaltres, ni siquiera jo m'ha votat. Jo m'apuntaria a esta marató simplement per dependre. Bueno, en la vida m'imaginava jo que me donaria un primer premi. Me vaig apuntar per dependre i de fet m'ha apuntat al cursillo perquè és una cosa que m'agrada molt. I Anna Juárez guanyava el concurs de temàtica lliure. Ella estava contenta, però sobretot perquè se celebren maratons com esta. Vas un poco aficionándote a la fotografía, pues por conocer gente, aprender, y bueno, sobre todo pues siendo la Pobla, pues mejor, o sea, la verdad es que me ha gustado más. Es un día, pasamos un buen día visitando toda la Pobla y la verdad es que lo pasamos bien. Y bueno, pues he tenido la suerte de ganar un premio, todavía más contenta. Sofia Pitarch ha guanyat en la categoria de foto més votada a Facebook, una novetat de la marató d'enguany. I aplegava el moment de la foto més valorada pel públic que ha votat al llarg del mes. Recompte de vots i dos molt igualades. El remat era la de Cristina Vargas, la guanyadora. La marató fotogràfica s'ha fet enguany per segona vegada després de la bona acollida de la passada edició. L'any passat vàrem començar la primera marató, va ser molt bona acollida per part dels participants i per la gent en general, i bueno, doncs mos va agradar allò que la gent estiguera fotografiant, isquent un poc al carrer, veient a la Pobla des d'una altra òptica, des de l'òptica d'una càmera, i bé, per això vam decidir fer la segona marató, esperem el proper any fer la tercera, i bueno, té una bona acollida, a la gent li agrada, tenim molts aficionats a lo que és la fotografia en general, i la veritat és que a la gent li agrada. En total s'han presentat més de 50 fotografies que s'han pogut veure durant les últimes setmanes a la Casa Gran.